Concentració a la porta de l'església de Sant Josep i la Santíssima Trinitat per a donar inici a les festes patronals. Al carrer Poeta Llorente aplegaven els centenars de feligresos que enguany han participat en la romeria. Voltes general de campanes per a fer l'anunci a tot el poble de l'inici de les festes. A les 9:30, la romeria emprenia el camí a l'ermita del Mas de Tous. Pel carrer desfilaven regines infantils i majors i amb elles els nombrosos veïns que no han faltat un any més al primer acte dels dies grans. Una vegada en l'ermita del Mas de Tous, esta començava a omplir-se de fidels que volien estar a prop de la patrona i s'emocionaven amb l'imatge. Era el moment per a que els clavaris i les festeres es feren les primeres fotografies amb la Verge del Rosari. Baix l'atenta mirada de Maribí Puertes, la clavariesa major treien la imatge de la patrona i la posaven en l'anda per a començar el camí de tornada. El disparament de les salves i un xicotet castell de focs d'artifici marcava l'inici del trasllat cap a l'església i començava la baixada de la imatge de la patrona. Una processó que recorria de nou el carrer Poeta Llorente per a tornar a la parròquia en què centenars de veïns formaven les dos fileres que ciris en mà n'anaven al davant de la processó. Presidint la imatge estaven les regines de les festes i els clavaris de la primera caseta. I obrint el pas de tots ells, les festeres majors i cos d'honor de fa 50 i 25 anys. Moments d'emoció i record, ja que després de molts anys tornaven a desfilar a un lloc destacat. Per a mi ha sigut un any molt emotiu, perquè damunt ha portat un any no molt agradable i gràcies a elles ha sigut una sensació i estic molt agraïda, perquè falta ma abuela i a banda també ma mare la tengo fotuda i per a mi ha sigut molt, molt, molt important. I per a mi la veritat és que avui estic molt emocionat, tinc moltíssimes ganes de plorar perquè me recorda molt de ma abuela i de ma abuela. Després de 25 anys ha sigut molt emocionant tornar a celebrar les festes de la Mare de Déu del Rosari, junta tota la meva cort i la veritat que recordar tot això que visquérem fa 25 anys, érem molt joves, però és molt bonic. Ha sigut molt emocionant perquè mon pare ja no el tinc ací i ell era de totes les casetes i vaig ser festera per ell, que me digui, vas a ser festera i vas a ser de tot. I aquest any l'operaren i ara, que ja no el tinc, estic però superemocionat. Una cosa molt bonica, perquè tenia 16 anys i avui m'ho ha passat molt bé i me recorda molt quan era jove, però me recorda molt de mon pare i de ma mare, que gràcies a ells vaig ser la festera major. La imatge de la patrona ha estat portada per una ampla representació de la Quinta del 2000. I en representació de l'Ajuntament, els regidors dels diversos grups municipals i tancant la comitiva, la Corporació Musical. Quasi dues hores després d'iniciar l'acte, la romeria aplegava l'església i la imatge de la patrona entrava en la parròquia, on la rebien entre aplaudiments. Una vegada allí, la Mare de Déu passava a presidir l'altar per estar a este lloc central durant totes les festes.